tarda, benvinguts, benvingudes, gràcies per venir. Bé, com ja sabeu, avui fem la presentació del llibre Qui va matar l'Helena Jubany. Tenim l'autor, en Iago. I això és un acte que organitza la Bookman, la llibreria d'aquí Figueres, amb la col·laboració de la Ceba Negra, ja sabeu, el Festival de True Crime d'aquí Figueres, que acabem de celebrar l'última edició fa cosa d'un mes, i que també ens interessa anar fent durant tot l'any diferents activitats relacionades amb el món de la crònica negra. Però anem a parlar del llibre, però primer parlem de l'autor. També donar les gràcies, que no ho he dit, a Groc Visual, que està gravant aquesta presentació i quedarà penjada als canals de la Ceba Negra i al canal de la Bookman a YouTube, i també gràcies a la Sala Erato per deixar-nos l'espai. Anem-hi, qui és en Iago? Llicenciat en periodisme i màster en periodisme literari, en el seu treball de final de grau, junt amb Anna Prats, va investigar el cas d'Helena Jubany. Això el va convertir en un dels màxims experts del cas, ha participat en diferents programes que han tractat el tema, com Crims o Equipo de Investigación, i acaba de publicar el llibre que ens presenta avui, que és Qui va matar l'Helena Jubany, que el podeu trobar en català i en castellà a Ara Llibres i a RBA. El llibre jo he tingut la sort de llegir-me'l, tan bon punt va caure a les meves mans en una tarda me'l vaig llegir. I què em puc dir? Que si heu vist el programa de Crims, que si heu vist l'Equipo d'Investigació i molts altres que han tret, oblideu-vos-en, perquè el llibre o la manera d'explicar definitiva el cas és aquest llibre. Aquest llibre està, molt ben escrit, es nota que hi ha una persona que li interessa i sap escriure. La informació està molt ben condensada i estructurada, que és una cosa que costa bastant de trobar actualment. Passa molt ràpid, passa molt bé i el més important de tot, t'explica perfectíssimament bé el cas. Tots els noms, tots els esdeveniments que passen et queden marcats i saps guiar-te en tot moment i situar-te. I ja us dic que actualment costa bastant trobar i aquest llibre ja us dic que és una peça imprescindible per tots els amants del True Crime i en concret del cas d'Helena Jubany. Iago, gràcies per venir. A vosaltres, per convidar-me. I també en Bruno, que s'ha... Que m'he puntat al bombardero directament i ja està. S'ha avingut a venir amb nosaltres, que no ho he comentat, en Bruno ha vingut amb nosaltres perquè és el pèrit forense informàtic que ha fet les últimes indagacions del portàtil d'Helena Jubany i que ens explicarà algunes cosetes del que es trobava dins de l'ordinador. Estigueu molt atents a la part final, que serà bastant entretinguda. Iago, per què és tan popular o important el cas d'Helena Jubany? Què el fa diferent? Doncs és una molt bona pregunta. I de fet, a mi el que ens sorprenia quan ens trobem el cas fa 20 anys gairebé, fa 20 anys que va passar el crim, fa 6 anys que nosaltres ens posem a investigar, ens sorprèn que és un cas que té tots els ingredients per ser un cas mediàtic, però no ho era gens. O sigui, de fet, nosaltres arribem a investigar aquest cas per casualitat, estàvem a l'últim any de periodisme i una companya meva de carrera, estàvem els dos acabant la carrera i interessats en el periodisme literari, buscant algun tema, qualsevol, perquè no teníem preferència de cap tipus, un tema que ens donés material suficient per escriure una novel·la reportatge, un reportatge novel·lat, com li vulguis dir, una crònica, que és el que acabo fent jo amb aquest llibre. I l'Anna es troba un article de Público que recopilava casos sense resoldre a Espanya i un dels paràgrafs estava dedicat a l'Helena Jubany. I era un paràgraf només, amb una de les fotos en blanc i negre que es veuen a gairebé a tot arreu, ara, no llavors, però no ho havíem vist mai, i ens crida l'atenció bàsicament perquè l'Helena era estudiant de periodisme de l'Autònoma, ella en aquell moment quan la van assassinar estava estudiant documentació, estava treballant a la biblioteca de Sentmenat, però abans havia estudiat periodisme, no la va entusiasmar, va fer algunes pràctiques, però va acabar volent dedicar-se a ser bibliotecària i clar, ens va cridar l'atenció que una exalumna de la nostra facultat a la que havíem matat 15 anys abans no havíem sentit mai a parlar d'ella i això és el que ens fa començar a tibar del fil i em preguntes per què
O sigui, per què és un cas important o rellevant? O és com és qualsevol assassinat sense resoldre, òbviament, perquè al final són 20 anys que la família porta buscant justícia i encara no saben qui va matar l'Helena. Encara no tenen, diguem-ne, encara no s'ha fet justícia, no hi ha hagut reparació. Oficialment no sabem qui va matar l'Helena, però tenim molt coneixement, potser no proves molt fermes o no les teníem fa poc, precisament per una investigació i una instrucció del cas que van ser lamentables, però la família ha anat empantant el cas cap endavant, l'ha portat, ha recorregut molts metres, inclús amb la justícia en contra. I un altre motiu encara pel qual és un cas important de conèixer és, potser al seu moment no es va llegir com un cas de violència masclista, però és un feminicidi, òbviament, és una dona a la que van drogar per violar-la i matar-la, i les acusades van ser 2 dones. Mira, tenia una pregunta preparada, però me la salto directament. Dius que la justícia no va actuar correctament. Voluntari o involuntàriament? Segons el teu parer, que no vol dir que sigui una veritat absoluta en cap moment. Sí, a veure, hi ha un moment en què aquest cas es torça, que és quan el cas passa al jutjat. O sigui, hi ha una primera investigació que fa la policia, que la fa la Policia Nacional de Sabadell, i en aquesta primera fase de la investigació es fan coses malament, no es fan certes coses que s'haurien d'haver fet, com per exemple la policia situa el cos de l'Helena, situa l'Helena entre que desapareix un divendres i que la troben morta un diumenge de matinada, la situa a un pis de Calvet d'Estrella, no? On vivien Montserrat i Santi l'Iglésia. I és obvi situar-la allà perquè ella desapareix un divendres, el seu cotxe apareix allà a prop, la llencen des d'aquell terrat, i és una suposició raonable, però la policia no va a l'escena del crim a buscar empremtes dactilars, o sigui, no la poden situar allà. I això complica les coses, això és un de tants errors que acaben complicant la investigació en el seu moment i per nosaltres quan arribem, perquè hi ha molts forats que ens compliquen molt posar totes les peces juntes. Però aquestes errades d'aquesta primera fase jo les atribueixo a manca d'experiència. Era un equip d'un inspector i 2 policies que no tenien experiència resolent crims, no havien intentat resoldre mai un assassinat, però ens consta, perquè ho sabem i les famílies també ho expliquen, que voluntat i hores no hi van faltar. Però llavors la policia fa un primer recull de diligències en el que recullen tot el que han trobat, no? Que és bàsicament un document en el que estan les primeres indagacions i sobretot les declaracions dels sospitosos i tot el que han arreplegat, la relació de trucades telefòniques, tot això. I tu llegeixes això i són unes diligències força raonades que apunten clarament cap a 2 sospitosos, Montse Careta i Santiago l'Iglésia. De forma molt òbvia, com et deia abans, perquè al final el cos el troben a l'edifici on ells viuen, hi ha un vincle amb la UES i són amics de la UES, els anònims. Llavors, raonadament, potser sense haver arreplegat totes les proves que podrien haver trobat pel camí, però raonadament apunten cap a aquestes 2 persones i quan el jutge agafa el cas, agafa aquestes diligències i ordena les detencions de Montse Careta i Anna Chaguibel, que passava per allà. I a partir d'aquí el cas es comença a embarrar i el jutge, per algun motiu, que a mi em preguntaves per això, a mi se m'acudeixen 2 coses. Una, un expedient obert a sobre la taula, tinc 2 acusacions, tirem cap endavant, peti qui peti. I l'altra és pur masclisme, i és el que et dèiem abans. O sigui, ell decideix empresonar 2 dones per un crim, que és clarament un feminicidi. Aquí tens 2. Vale. No, em sembla correcte, em sembla molt correcte. Quan encares la investigació, decidiu el tema, com s'encara una investigació d'aquest tipus? Perquè tu no eres periodista encara, eres estudiant. Com ho fas? És que m'ha vingut la pregunta aquesta, perquè què és presentar-te allà i dir hola, soc un estudiant i vull entrevistar-me amb tu, vull remenar aquest expedient. Com funciona la investigació, això, siguin estudiant? O sigui, la part d'investigació no és tan complicada perquè pensa que nosaltres érem
no érem ni periodistes, és veritat, però l'objectiu que teníem des del principi i l'objectiu que tenia jo al posar-me a escriure el llibre, que era el mateix, no era resoldre el crim, no era trobar els assassins, era explicar una història. I en aquest sentit era simplement fer el mateix que havíem fet sempre, picar portes i fer preguntes. Ara, hi havia tota una part de documentació que havíem de llegir, que havíem de saber. Diguéssim que, per una banda, era el mateix que havíem fet sempre, picar portes, fer preguntes i explicar la història que surt d'allà, però hi havia una part molt important de documentació que a més era un tipus de documentació amb la que no havíem treballat mai. El sumari del cas Jubany en aquella època tenia 1.100 pàgines, coses repetides, o sigui, eren 4 toms, el quart tom eren tot coses repetides, els altres 3 toms, un desgavell, una cosa infumable, il·legible, ple de punyet, o sigui, ple del que... Hi ha un capítol al final del llibre que és un informe d'un suposat electricista que explica la sensació que va tenir és una persona que diu que és un electricista i en realitat és una persona que és experta en aquests temes però no coneixem la verdadera identitat. Exacte, identitat. I ell diu que això, doncs, que els sumaris són documents plens de punyetes processals que estan destinades més a embarrar el cas que a resoldre el crim. Llavors, és un tipus de document molt difícil de llegir, que no van enlloc i et trobes donant voltes i voltes i voltes al mateix. Però aquesta era una dificultat òbvia, però des del punt de vista de com investigues això? Llegint i preguntant. De fet, molt aviat ens trobem en una situació quan fem les entrevistes, quan encara estem a la carrera, quan estem fent el nostre treball, que primer parlem amb amics de la Montse Careta, arribem a la família Jubany, parlem amb les famílies i de seguida comencem a parlar amb tothom que està més o menys relacionat amb el cas. Amics de l'Helena, companys de la UES de tercer cercle perquè els propers no volen parlar. I de seguida ens trobem, inclús a gent que és familiar de l'Helena, explicant-li nosaltres el cas. I això molt aviat, les entrevistes, nosaltres preguntàvem coses, les respostes no eren, veiem que no trobàvem res. Per què? Perquè o no recordaven coses o sobretot no les havien arribat a saber mai perquè en aquella època hi havia secret de sumari. Llavors ells no ho sabien i la premsa va publicar molt poca cosa i molts cops informació que era imprecisa o mentida directament perquè treballaven sota secret de sumari. I llavors això, la investigació de seguida consisteix en xocar contra murs. Però ja has dit la Unió Excursionista, aquests van ser potser els més problemàtics a abordar-los o va ser en general que la gent que no era molt propera es ficaven una mica més tancats? No, o sigui, hi havia un problema amb la memòria i la falta d'informació, però amb gent que ens obria les portes. Ara, amb la gent de l'entorn de la UES, amb alguns hi vam parlar, vam tenir una entrevista amb un noi que era amic de tots ells, però que no era, o sigui, un segon cercle, diguéssim, i va ser una entrevista raríssima, perquè no ens volia dir res. No sé per què ens va rebre, perquè va ser una cosa supertensa, que ens deia, ens donava evasives per a totes les preguntes, una cosa força estranya. I després sí que vam poder parlar amb Xavi Jiménez, que és qui ara, demà, havia de declarar per la cal·ligràfica que se li ha fet gràcies al treball del Bruno. I aquesta entrevista amb un dels principals sospitosos, amb un dels possibles assassins, surt a l'epíleg del llibre. Que ens la va donar, Xavi Jiménez ens va donar una entrevista el 2017 quan érem estudiants de periodisme i va ser una mica estrany perquè ens va donar respostes, ens va dir coses que eren verificables i eren mentida, va ser una cosa una mica surrealista. O sigui que no volia despertar sospites, però les va despertar. Una altra cosa que em crida l'atenció, a veure, és indubtable que se't considera tot un expert en el cas, són moltes hores d'investigació, has escrit sobre el tema, has parlat sobre el tema.
Hi ha hagut algun moment, veient el cas que és una mica tèrbol, que hagis tingut por o hagis rebut algun comentari que hagi sigut com, bueno, per aquí no tiro o prefereixo no tractar? No, de fet, el que ens sorprenia o ens va acabar sorprenent és que, perquè clar, al principi teníem dubtes com... va haver un moment que ens comencen a fer entrevistes perquè cada cop que arribava algun periodista, això molt al principi, quan el cas realment no era mediàtic encara, 2017, 2018, 2019, que els periodistes venien a fer la crònica de fa tants anys del crim o fa tants anys de l'assassinat de la principal sospitosa i quan venien a entrevistar les famílies els redirigien a nosaltres perquè ja havíem anat arreplegant coses i era més fàcil entrevistar-nos a nosaltres, que això en molts casos va significar treballar gratis i érem els únics, ens deien això, vosaltres que sou els experts i érem els únics que no cobràvem. Però em preguntava si havia tingut por, no? Sí. Ens sorprenia, bueno, teníem dubtes de si dir els noms o no, per exemple, quan ens entrevistaven, o si escrivíem el nostre treball, si posar noms, si no posar noms, però a la premsa havien sortit coses que eren com bastant obertes, no? Acusacions obertes i algunes coses que eren mentida, que s'havien dit borrades i seguien publicant-se coses que no eren veritat, algunes sí o algunes raonades, però coses amb les que algú es podria querellar molt fàcilment, però Santiago La Iglesia, que era el principal sospitós i de qui es deien aquestes coses, sempre ha tingut un perfil baixíssim. Entenc que pensant en no atraure atenció cap a si mateix. I en aquest sentit sempre hem estat tranquils. Tu tens clar què va passar? Sabries dibuixar perfectament què va passar? O creus que encara no tens els suficients indicis, pistes, per dir va passar exactament això? No sabem què va passar i aquest és el principal inconvenient o la principal trava a l'hora d'explicar la història, perquè nosaltres, ja quan estàvem acabant la carrera, quan busquem un tema per escriure, tant l'Anna com jo estàvem ja encarats cap al periodisme literari. I és això en el que almenys jo m'he acabat especialitzant. I el que jo he escrit, que abans t'explicava, està insert en una tradició literària. El que jo faig és explicar una història real amb els recursos estilístics de la ficció, no té res de nou. No? Llavors pensàvem en llibres com a Sang Freda, de Truman Capote, o El adversario, de Manuel Carrer, que són llibres, històries reals, sobre crims reals, escrits amb una qualitat literària excelsa. O sigui, la novel·la de Truman Capote és molt més que un true crime i també ho és la de Carrer. Però el que tenen en comú aquestes dues novel·les és que estan escrites des del punt de vista de l'assassí. No sé si coneixeu els dos títols, però a Sang Freda és la història de dos nois joves que estan a la presó, senten un rumor de que un granger de Kansas té $10.000 amagats a la caixa forta, van fins a Kansas, creuen 3 estats i maten a tota la família. I Truman Capote entrevista els dos assassins i és un relat poderosíssim perquè arribes estàs força a prop de respondre a la pregunta per què els van matar. I en últim terme la culpa d'aquest assassinat apunta cap a la societat americana, no contra dos nois que havien patit violència durant tota la seva vida. La història de Carrer és encara més grotesca perquè és un metge, un fals metge que es passa la vida fingint, no és ni metge ni treballa a Ginebra com diu i mata tota la seva família quan està a punt de ser descobert. I el punt de vista també, o sigui, Carrer intenta explicar els perquès. Jo tant de bo hagués pogut no respondre el per què, perquè cap d'aquests dos llibres el responen completament, això del per què matem és complicat de respondre, però sí intentar com albirar una resposta, però és impossible sense un assassí confés i sense el seu testimoni. I per tant, la història es complicava moltíssim, perquè no tenim crim, o sigui, no sabem què va passar i no podem, i els assassins no han confessat encara, i ens falta el seu testimoni. Per això
la pregunta per què van matar l'Helena Jubany és tan difícil de respondre. Però, i em preguntes si sé què va passar, jo tinc una certa idea, o sigui, és el que explicava abans. El forense, en el seu moment, va descartar la violació perquè l'Helena portava la roba interior posada. O sigui, l'Helena la llancen daltabaix, despullada, només amb la roba interior i la roba interior i el cabell en flames. I llavors quan cau està completament nua amb les marques de la roba interior a la pell. I llavors el forense diu que li sembla molt atípica la hipòtesi de que la violessin i després li posessin la roba interior. Però clar, l'Helena va desaparèixer un divendres a la tarda i la maten un diumenge de matinada. I li van donar benzodiazepina, o sigui, la van drogar amb una droga que s'utilitza per a la submissió química. I de fet, la llencen despullada. O sigui, el fet de que la llencin amb la roba interior en flames demostra que hi hagués una violació, perquè el que fan és, ella estava despullada, perquè el forense també diu, clar, no hi ha mostres ni ferides mecànico-traumàtiques, ni restes de semen, ni res. Però clar, estant ella en un estat de somni profund, no s'havia de defensar de res, i només que utilitzessin preservatiu ja no deixa cap marca. I el que crec que demostra el fet que la llancessin amb la roba interior i el foc és que volien esborrar qualsevol resta que hagués pogut quedar en el cos. Per tant, què va passar? Intueixo que una cosa així, que és una cosa que el forense descarta completament. I què va passar? Ho podem més o menys dibuixar. Per què? Més complicat. Però qui va matar l'Helena Jubany? No ho podem assegurar al 100%, no tenim proves com per anar a judici, de moment, o no es tenien en el seu moment, però és la resposta més fàcil de respondre. O sigui, tenim molta més informació i jo crec que podem atrevir-nos com a insinuar una resposta. O sigui, és molt més fàcil respondre qui va matar l'Helena Jubany que per què la va matar. Sí, bueno, això crec que és el gran misteri, perquè s'ha parlat de jocs de rol dins de la Unió Excursionista i de més, però és un tema que, clar, si no hi ha testimonis que parlin, perquè sé que el president es va reunir amb molts dels membres, que es van reunir, em sembla que era un cap de setmana, i a partir d'allà tots tenien la mateixa versió, o sigui que... Sí. Ho he llegit, no sé si és real o no. O sigui, el tema hi ha hagut moltes hipòtesis, que si un joc de rol, que si un joc macabre, bueno, però al final totes aquestes teories i aquestes... A més es va parlar en el seu moment a la premsa molt del joc de rol, que era... Recordo que veure inclús, no sé si era Quarto Mil·lenni, un programa així, que havien entrevistat a un pobre home que jugava a jocs de rol, preguntant-li, però que vosaltres... O sigui, eren unes coses absurdes, delirants, que són gracioses, però al final totes aquestes teories desvien l'atenció de l'important, que és que era un crim masclista. Sí, després s'ha d'investigar. A veure, que hi ha un joc darrere, quasi segur, perquè hi ha els anònims i tot això. Hi ha unes ganes d'intentar, no és simplement anar allà i matar-la, sinó que hi havia una intenció de jugar, que no sé si per atreure l'atenció, formava part d'alguna altra cosa, però... Pot ser, però també penso, jo crec que els anònims compleixen són amigables perquè volen que s'ho prengui. I els anònims són, jo crec, proves de dosi, perquè l'Helena, i això la policia no ho sap, no ho sabia perquè no va mirar l'ordinador, però l'Helena es va prendre l'orxata, que venia amb el primer anònim, se la va prendre, se'n va anar a dormir. I llavors ella no nota res. El segon cop es pren el suc i es comença a trobar malament i llavors el porta a analitzar. Però jo crec que els dos paquets, i dona positiu en benzodiazepines quan el porta a analitzar, jo crec que els dos sucs portaven benzos i que la dosi la van anar pujant i la van anar controlant per saber què passava. Que també podria ser el que expliques, però jo crec que l'objectiu principal és controlar les dosis. Dues preguntes més. Es parla molt de la família Helena Jubany. La família Montse Careta, no sé si encara hi tens contacte, com porta encara ara tot plegat? Recordem que es va suïcidar a la presó. Clar, per ells és complicat perquè Montse Careta al principi va ser, durant molt de temps, va ser l'assassina
d'Helena Jovany. I és veritat que no sabem si era innocent, ella ho va defensar sempre. Sí. I no sabem si sabia alguna cosa, si va participar, però la cosa és que és possible que ella realment fos innocent i no sàpigués res. I això és una possibilitat que el llibre apunta i en tot cas ella va ser una víctima de la seva parella i quan sents el testimoni de la seva germana, de la seva família, dels seus amics, com ell la va anar apartant, la va anar aïllant de la família, dels amics, com quan ja està a la presó, ell que és advocat, que és qui l'aconsella, la va empantant cap a la culpabilitat fins que es suïcida. Aquesta història és molt fosca i la responsabilitat d'ell amb la mort de la seva parella també és difícil de determinar, però a mi em sembla força òbvia. I repeteixo, jo no sé si la Montse és innocent o no, però el llibre posa molt el focus en aquesta història perquè és una història tràgica, la de la família Careta, perquè la Montse es suïcida el mateix dia, 7 anys després que es va suïcidar el seu germà amb el que es portava 11 mesos i eren pràcticament bessons, i la família, especialment Imma Careta, la germana, porta molts anys portant la investigació molt lluny, perquè igual que la família Jovany, que ha mogut moltes coses, ha portat el cas molt més enllà del que la justícia el volia portar, la Imma Careta també anava, o sigui, li portava a la policia coses que a la policia li havien passat per alt, i ella va ser, durant uns anys, la inspectora. O sigui, mentre la policia no feia res, Imma Careta anava movent coses. I ella sempre, la família sempre ha estat interessada en resoldre el cas, en saber qui va matar l'Helena, perquè ells estan convençuts que la Montse era innocent. Jo no sé si això és veritat, però ells ho estan i al final sempre han remat en aquesta direcció, a demostrar, a trobar els assassins de l'Helena i per tant ells confien en que això demostrarà la innocència de la Montse. I l'última pregunta és, hi ha dos personatges molt singulars al llibre, un és un electricista. Aquesta pregunta la deixarem pel final, però hi ha un altre personatge molt curiós que apareix a la part final del llibre, que és un tal Bruno Pérez. Bruno Pérez, és vostè, no? Sí, de moment sí. Bruno, explica'm com entres al cas. Aviam, com entro al cas? Primer de tot, jo del cas ho desconeixia tot, perquè per feina, com podeu imaginar, no miro ni crims ni res de tot això, perquè ja m'ho porto jo cada dia a casa. I del cas en tenia una desconeixença màxima. Contacta amb mi a través de la Tura Soler, amb Benet Salelles, i em diuen que hi ha l'ordinador d'Helena Jovany. I jo, vale, que s'hauria de fer una autòpsia forense per aviam què hi ha. Vale. Que el jutge ha demanat el tema d'uns xats i s'ha de localitzar qui és. Val? I això és finals de maig, últims dies de maig, ben bé principi de juny. I em donen una imatge forense del disc dur. I a partir d'aquí doncs, faig una autòpsia, agafo els resultats, els entrego a la família i a partir d'aquí es comença a mirar el tema dels famosos xats del Mirc. Però sapiguent i veient que són dades de fa 20 anys enrere, trobar IPs, no sé si sabeu que l'operador només guarda un any, o sigui, que me cuentes a mi de fa, a més, en aquell moment, fa 20 anys, 2001, estem parlant dels mòdems, us en recordeu, els que havíeu connectat a internet, allò pi, pum, ole tu el que guarda jo, res. A més, cada vegada que tu et connectes és una IP dinàmica, no tenies la mateixa IP, era tot un cristo. Per tant, sincerament, jo des del primer dia vaig veure que es pixava fora de test, i així ho vaig dir, jo això no m'agrada. També els resultats que van sortir de la primera autòpsia, això i res, és el mateix. Acostumats ara a enganxar un iPhone 3XL d'aquests
o enganxar un Android que li fas una autòpsia i treus l'últim informe eren 200.000 pàgines, vale? En la que et diu tot. És una intel·ligència artificial que t'agafa el telèfon i et diu on t'ha estat, on no ha estat, per on t'ha passat, quan ha fet la foto, quan no ha fet la foto. Aquí, a més et fa un histograma que tu dius, va, 4 de maig. I et diu, 4 de maig, mira, li ha sonat el despertador a les 7:05, però s'ha despertat a les 7:07. Ha sigut quan ha agafat el telèfon perquè s'ha mogut, vale? Per tant, s'ha despertat a aquesta hora, l'ha agafat a aquesta hora. Ha enviat un WhatsApp, no et diré que ha anat a fer pipí, però bueno, pam, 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 i te va dient una mica tot el dia. Doncs està acostumat a això i veure allò, clar, allò destrempa molt. Arriba un moment que jo no estic content perquè, hosti, no m'agrada, no? Jo, els que em conegueu sabeu que jo soc molt... m'agrada molt fer les coses molt ben fetes, si no, no jugo. I no estava content. Hi va haver un dia que va ser al setembre, 15-16 de setembre, em vaig trobar amb Joan Jubany, vam estar parlant i la cara d'aquell home, o sigui, la cara abatut, desencaixat, esgotat. A més veien que el temps passava. Vale? Us parlo i me fot pell de gallina. Doncs li agafo i li dic, Joan, crec que no anem bé, dic, confies en mi? I diu, sí. Dic, deixa'm fer. I llavors va ser quan vaig dir, començo de zero. Me vaig assabentar del cas, perquè no sabia ni de què anava, i vaig començar a fer el protocol forense que s'ha de fer quan tens un disco. Vale? I vaig anar a saco, vaig anar primer de tot a recuperar tota la informació que havia. A mi el tema dels xats, fora, perquè jo tenia un presentiment que es pixava fora de test, que ara et dic que no es pixa fora de test, tot el contrari. Deixa'm fer un apunt. Va. Què són els xats? Perquè estem parlant dels xats i si hi ha gent que no sap de què va, que tingui una idea... Sí, tampoc m'ha explicat això per la part que em toca, perquè clar, tot això que explica el Bruno, ell ho ha vist amb ulls experts, nosaltres ho vam mirar amb ulls amateurs, i nosaltres, el Joan Jubany, quan contactem amb la família, ens explica allò del xat de l'Orxata. Jo tinc el disc dur de l'Helena, jo vaig estar mirant els xats, hi havia molts xats, i havia mirat alguns, i diu, jo vaig veure que l'Helena li explicava a un amic que s'havia pres l'Orxata i que li va portar a la policia i la policia va dir, fantàstic. I llavors ens va dir, si voleu, us deixo fer una còpia. Llavors vam fer una còpia al disc dur i llavors vam entrar-hi a veure què trobàvem. I nosaltres, clar, tenim la còpia de la carpeta amb totes les carpetes que hi havia allà dintre i vam veure els seus excels de despeses, els comptes i sobretot, perquè no hi havia gaire cosa realment, sobretot estava el programa del Mirc, que era amb el que ella xatejava, i entrem i allà veiem que hi ha una carpeta amb cada un dels usuaris amb els que ella xatejava. I ens els imprimim, ens posem a llegir-los tots. Hi havia molta palla, òbviament, però trobem coses. Trobem coses com, per exemple, un tal Rius Cant que l'assetjava, sí, bàsicament. I que l'Helena li explicava a alguna amiga... O sigui, aquest home l'anava com perseguint digitalment, o sigui, l'anava perseguint pels diferents xats, es feia passar per ella, havia anat a la biblioteca a preguntar per veure si s'assabentava de la seva identitat, s'assabentava de més coses sobre ella. I bé, nosaltres trobem això, per exemple, i... Important. Clar, o sigui, hi havia una persona de qui no sabem el nom, ara sí, però llavors no el sabíem, i la policia no ho sabia. O sigui, hi havia un cas on maten una noia, hi ha un ordinador i ningú mira res. Nosaltres ens trobem amb aquests xats i, clar, intentem esbrinar qui és Rius Cant, qui hi ha darrere d'aquest nick. Però, clar, no teníem coneixements, no teníem mitjans, intentem esbrinar, ens posem en contacte amb l'empresa que portava el xat i ens diuen que 2 anys més tard ja no queda res. I clar, 2 anys més tard ja havien passat 16, però és una cosa que la policia podria haver trobat fàcilment en aquell moment.
I aquesta, o sigui, al final, el tema del disc dur, extreus dues conclusions. Una és que tot allò, si la policia no va trobar ni el que va trobar el Bruno amb ull expert, diguéssim, que amb això es pot excusar com a mínim a la policia, o sigui, es pot excusar a les persones que van fer la investigació perquè no tenien recursos ni coneixements. No crec que es pugui excusar a la institució perquè has de tenir recursos i has de tenir coneixements, però és encara més greu que les coses per les que no necessitaves ni recursos ni coneixements, només voluntat, només posar els ulls, tampoc les trobessis. I això és el que em sembla més flagrant, que ni tan sols trobessin el Riuscant. Llavors, quan ells s'hi posen, ja 2021, i sabent el que fan, doncs surten moltes més coses. Tornem amb Bruno. Els xats són molt divertits. Els xats donen però molta informació. A més, un dels nicknames que parla, l'últim que parla l'Helena, es diu Omicron. Vale? I a mi em va enganxar presentant l'informe forense, el vaig acabar al novembre, a principis de novembre d'aquest any passat. Vale? S'entregava, a principis, cap al 15 o alguna cosa així, s'entregava l'informe. O sigui, imagineu com anàvem de pressió. Vale? O sigui, la pressió anava però molt a tope. I de fet, si em permets, Bruno, hi ha un últim xat de l'última nit que ella xateja, que l'última persona amb la que parla, l'Helena li diu adeu i l'altra li diu no parlarem més, XD. Bueno, això ho veurem. Jo de les coses que us he portat, que us vull ensenyar, que esclar, heu de pensar que jo estic sota secret, per dir-ho d'alguna manera, vale? No puc dir moltes coses, el cas està sub judici i a més això els jutges s'emprenyen moltíssim, perquè a mi em tocarà testificar i em tocarà davant de les persones que són acusades explicar el que he tret i el que he vist. Sí que vull explicar una mica com se van trobar ells a l'ordinador. Vale? Ells, com molt bé ha explicat, el que van fer va ser el germà els hi va donar el disc, van fer una còpia d'aquest disc, val? I llavors el que van fer va ser mirar el disc, vale? Però mirar fitxers i carpetes. Val? La policia el que va fer en el seu dia va ser engegar l'ordinador, anar a casa seva, sí? Obrir l'ordinador, s'engega el Windows, sí? Un Windows 98, se'n recordeu el Windows 98? Pues un Windows 98 d'aquella època. Jo a la policia sí que te'ls excuso una mica, vale? Perquè la informàtica forense és una ciència molt nova. Val? La primera vegada que va haver una reunió d'experts en la que es va començar a definir la informàtica forense i en la que es va començar a dir hem de començar a muntar uns protocols de com agafar les evidències digitals, us estic parlant justament de finals de l'any 2001. Val? I el protocol de com tractar les evidències es va fer l'any 2002, finals del 2002. I dubto que els policies de Sabadell estiguessin en aquest grup d'experts. Cuidado, això, diguéssim, amb la part tècnica, però sí que tu, amb una mica d'intuïció i a vegades assessorat per algun professional que sap de què va una mica el tema, sí que es podien haver tret moltes coses, perquè un dels fallos més grossos que va haver a la investigació va ser, no fotre cas d'aquest ordinador, però, atenció, l'Helena no treballava només amb aquest ordinador, perquè en els xats, si tu els llegeixes, ella parla de que xateja des d'un bar, i xateja des d'altres llocs, des d'altres ordinadors. Clar, quan tu xateges amb aquests sistemes d'abans, amb el MIRC, de l'ordinador que tu parles, el registre de la conversa queda gravat aquest ordinador, m'entens? O sigui, no queda gravat a l'ordinador de casa teva, sinó en aquest d'aquí. Per tant, es tenia que haver mirat, llegir els xats aquests i anar cagant llets en el bar on l'Helena es connectava, mirar els ordinadors d'aquest bar i a més el més important de tot és, us he parlat d'aquella època que jo feia pi, pum, i a més pagaves pel temps que tu estaves enganxat. Sí, i què feia tothom? Doncs cony, te'n connectaves a internet a la feina, sí o no? Doncs on es connectava l'Helena? A la biblioteca. I aquests ordinadors de la biblioteca, doncs tot això no es va veure. De les coses també, jo les coses que us vull ensenyar ara, que a més vull que ell ho vegi, que és divertit,
us ensenyaré com ell va veure l'ordinador, vale? Els fitxers, veureu el disc dur de l'Helena, veureu el disc dur real de l'Helena, les Si carpetes... dieu res quan sortiu d'aquí us tallaran el coll, o sigui, No, no. això mutis, No, se us esborrarà màgicament els telèfons. Sí. Allò que fa pum, dius, què ha passat? No? Coses d'aquestes que passen a vegades. No, aviam, jo us ensenyaré l'estructura i tot, vale? No puc entrar. Llavors, el que us faré, que això no ho ha vist mai, és us engegaré l'ordinador de l'Helena. Us l'engegaré i veureu el seu Windows. Per què? Perquè amb unes tècniques de virtualització vaig agafar la imatge, el disc dur, i el vaig aixecar. Vale? I veureu com te surt el Windows, vale? Es veu l'escriptori amb els seus icones i veureu com ella va deixar l'escriptori, vale? La realitat. A més, a tu et ves anat molt bé això, perquè quan miràveu els xats, clar, ells s'ho miraven i veien text, a més amb símbols raros, que són còdics de color o còdic de negreta. Us en recordeu, abans per fer negreta tenies que fer Ctrl-V i Ctrl tu abuela, m'entens? Jo me cago un cony, pim-pam, i jo et feia negreta. Vale? Pues clar, ell ha vist Ctrl no sé què, Ctrl no sé què, i el text aquí al mig, i clar, interpretar això les van passar canutes. Però en canvi, com que jo tinc accés a l'ordinador i tinc accés al programa, jo ho veig fins en colors, vale? Allò tope pijo, en colors, etc. I la part que no us podré explicar ni us puc ensenyar és la part que jo he vist. Vale? Per què? Perquè tu mires els fitxers, pots mirar l'ordinador, però el que fa un informàtic forense és, jo ataco el disc dur, vaig a mirar totes les posicions de memòria que hi ha, les posicions lliures, recupero tota aquesta informació esborrada, vale? Recupero tota aquesta informació temporal, vale? Per exemple, un dels casos, els correus de l'Helena. On estan els correus de l'Helena? Vale? Els correus de l'Helena estan en una secció que es diu fitxers temporals. Vale? Però tu des del sistema no ho veus, tu has d'anar a buscar-los. Si saps què fas, pots anar a buscar-ho. Però és que a més, aquests fitxers temporals s'esborren. El sistema té automàticament, cada X temps agafa i diu de temporal d'aquí a aquí a la calle. Vale? Però què he fet jo? He agafat i he recuperat tota aquesta informació esborrada. Per què? Perquè en el disc dur no s'esborra la informació, vale? Sinó que queda marcada per ser sobreescrita. Val? Doncs què faig? Analitzo tota la informació que hi ha, que es veu, més la informació que no veieu, que són els metadatos dels fitxers. Vale? Per exemple, tots aquests fitxers Word, ella, ja ho veureu, era una persona molt endreçada, molt organitzada, sí? I hi ha molts de fitxers que ha rebut, que veus que no l'ha escrit ella, perquè pels metadatos del fitxer saps qui l'ha escrit. Vale? Doncs això, tinc la informació que veieu, sí? La que no veieu, però a més jo tinc la informació que no existeix, que és la informació esborrada. Vale? A partir d'aquí agafo tots els fitxers, amb uns processos els indexo, vale? Agafo tots els fitxers i els indexo, o sigui, a lo bèstia, Ricardo en Google. Vale? Faig un programet tipus Google, que jo podré buscar. I a partir d'aquí, quan tinc feta l'eina, començo a buscar. Vale? I és la família la que em dona a mi les paraules claus que haig de buscar. Perquè sí que jo havia vist el programa Kirims, havia llegit coses, però jo anava més perdut que un pop a una discoteca, així de clar. I va ser, ja t'ho dic, en Joan i tot l'equip, el que me van donar totes aquestes paraules. I a partir d'aquí va començar la indexació i va començar a ping, a donar positius, va començar a sortir coses que, esclar, jo no sabia si serviria o no serviria, però jo anava acumulant, i va arribar un moment que es va començar a filtrar, a ensenyar, vam anar traient i bingo, i van sortir coses molt interessants i aquí estamos. Entre això i l'electricista els teniu pobrets que sortiran d'aquí patint. No, home, no. Han vingut aquí a saber més coses i en saben menys. De coses que us puc dir que també us agradarà és hi ha gent que han pagat molts de diners perquè els seus noms es desindexin de Google, però molts de diners han pagat. Hi ha una sèrie de cerques que si tu busques diu esto se ha borrado i hasta aquí te puedo leer. A tot això, que això és
o sigui, quan el Bruno fa això perquè la família Jovany li demana, la policia tenia el disc dur. O sigui, en el seu moment també el tenia, però quan el cas es reobre, el 2020, la policia estava investigant el disc dur, però no passava res. No passava res i la prescripció s'apropava. Sí. I va haver, o sigui, la policia estava per fi, en teoria, investigant el disc dur. Joan Jovany els hi va portar coses que havia trobat i la policia no va fer res amb això, i ha de ser la família Jovany qui li demana al Bruno que faci aquesta feina amb un material que la policia ja tenia. I això comporta la imputació de Xavi Jiménez un dia abans que el cas prescrigui. I tot això estava allà, o sigui, la policia ho tenia. I ara ja no hi ha excuses que és 2001, no tenim recursos. O sigui, 2020, 2021... Aquí sí que et dic que així com jo t'excuso el 2001 que no es fes, jo per exemple no perdono que el 2013, quan es demana que l'intervinguin els telèfons en Santi i en Xavi Jiménez, que el jutge diu que no. En aquella època hi havia les eines, els recursos per dir, hosti, el disc dur ens ho podríem mirar-ho, i no s'ho va mirar. També que consti que la policia, l'ordre del jutge diu que busquin tot el que hi ha, però se centrin en els xats, que és una mica el que a mi em va passar, que me van intoxicar, de dir, hem d'anar per aquí, i tu, clar, vas per allà, i fins que et dones compte que dius que no, que estem pixant fora de test. Aviam, comencem de zero i anem a mirar-ho, i això ells no ho van fer, i això va ser una mica la meva feina. De les coses rares, justament te vull parlar, que me l'he apuntada. Els xats donen molta informació perquè hi ha una conversa de l'Helena justament amb l'Omicron aquest, que ell li diu, ets una convallà, segurament t'aniràs a una masia, sí o no? Sí? I acaba dient, és que amb els meus amics fem coses rares, sí o no? Com ho veus tu això? Com ho interpretes? I això ho recordo. Pobre Iago, ja mai més torno Figueres, aquesta gent són uns tèrbols. No. Jo recordo llegir-lo i, bueno, impactant, però sí. Vaja, tampoc no sortia res d'allà. No, però és divertit, és una dada, és una dada. Va, si m'engega la màquina aquesta, me n'haig d'anar allà baix perquè no hi ha cable, el cable de la senyal del vídeo no arriba aquí, me'n vaig allà baix, però com que tinc bona veu, me sentireu. Vale, el que us ensenyaré serà això, serà el disc dur, vale? I llavors us engegaré l'ordinador. És molt bèstia, De les coses que no s'expliquen quan ets informàtic forense, clar, no mires els ordinadors, és que arribes a veure l'ànima de la persona, perquè ho veus tot. Veus el que escriu, el que hi entres, la coneixes, no? Tu que has remenat tot, és dur. I, hosti, l'Helena era una persona... Jo m'hi hagués entès molt organitzada, superdivertida, a més 2001 era una avançada tecnològica, acabava de fer un curs d'internet que li explicava ben bé els principis, però de nivell, o sigui que eren els DNS, que són els FTPs, que tot això vosaltres que navegueu per internet sabeu què és. Doncs ella el 2001 sabia de què anava tot això, no? I quan veus les seves converses privades, hi ha una part de la seva vida privada, només faltaria que també l'hem vist, que no ve el cas, però hosti, que acabes de veure que era una persona collonuda, era una persona genial, no? Per això hem de trobar que anar. Va, me'n vaig allà baix i t'ensenyo... Vols el micròfon perquè se't senti de casa a la gravació? Sí, ja n'hi ha una allà de peus, si puc bé, i si no cardaré un bram aquí de cuidado i ja està. No, tu no pateixis. Com que hi ha confiança amb els de casa... Sobre aquest mateix. Sobre aquest? Sí. Enviem aquí. Vale, fantàstic. Es veu?
pilla senyal. No, jo no me'l crec, està fent el canvi de... S'ajusta la resolució i ja està. Va, ho veieu? Sí? Vinga, va. De les coses que us ensenyaré és, primer de tot, com ho va veure en Iago. Ho veieu? Perquè jo ho veig borrós. Bueno, no, és la meva vista. Va. En Iago el que va veure justament és això. Que sí? Tu vas agafar, vas fer una còpia i el que tu veies... Carpetes, sí. El? Carpetes, vaig veure, Carpetes, moltes carpetes. efectivament. Doncs ell el que veia eren les carpetes. Vale? Tenia la seva carpeta, el seu antivirus, les seves descàrregues, la seva economia domèstica, el MIR, que és aquest programa de xateig, Mis Documentos, que és clar, la primera vegada que tu veus Mis Documentos, què fas? Te tires a saco i dius, aviam què hi ha? Me cago en Déu, no hi ha res. Hi ha Mis Imágenes i Mis Webs. Vale? Ella no organitzava això. Ella organitzava a partir d'aquí, a partir de Treball Selena. Vale? En la que tenia la seva carpeta d'activitats culturals, beques, biblioteques, cançons, cartes, contes, correcció, currículum, cursos, documentació, grup de la biblioteca infantil, Helena, informàtica, nivell K, notícies, persones, premis, traduccions, UEs i virus del juny. Vale? A partir d'aquí, doncs tu pots anar a la que tu creguis, per exemple, la de la UES, no? I aquí veus doncs, bueno, els documents que hi ha. Això és el que en Iago va veure. Que també sapigueu els famosos xats aquests, els xats aquests estan aquí a Mirc, a l'OCS no, sempre m'enganya, a l'OC. Vale? I aquí tens el registre de tots els logs que hi ha. Val? Per exemple, si vols veure el grup aquest de Sant Manat, doncs a l'obres i aquí veus tot el que es deia en el seu dia, en el seu moment, veus amb aquests símbols raros i tot això, doncs això és el que tu veies, que sí? Sí, sí. Vale. I ara us ensenyo el que va veure la policia. A través d'unes tècniques de virtualització, val? El que he fet ha sigut aixecar el sistema. Vale? És un punyetero Windows 98, cutre salchichero a matar, ara me l'engega, hi ha un parell de fallos, són drivers que no he trobat ni a patades, però vull tocar el document pel sac que tiri cap endavant i ja està, va, ja està. I, esclar, punyetero, com que m'has baixat la resolució, ara jo ho veig més petit, me cago en conxo, espera't, ja m'espavilo jo, espera't, ara canvia la configuració. Clar, la meva pantalla és més pig i no, a 1024, espera't, aviam si 1024 funciona, aviam... No, espera't, menys, 800 per 600, clar, perquè és més petita. Ara sí, ara m'agrada. Aplica, canvia amb això, sí, i accepta. Vale. I ara aquí, aquest és el seu escriptori. Fixa't bé, primer de tot, que no té fondo d'escriptori. Vale? No hi ha fons. Si mires, te'n vas aquí a l'inicio, no, el meu no, aquest, el d'aquí, va. Te'n vas a l'inicio, veus? Tanques la sessió de l'usuari, pots veure quins són els últims documents que s'han mirat. Recordeu que l'última persona que va mirar l'ordinador era la policia, no era ella, això és una cosa que s'ha mogut una mica. Llavors el que tu veies quan engegaves l'ordinador és la paperera de reciclatge amb coses que hi ha esborrades, que no es pot mirar, i llavors... on vas tu? Mira cap aquí, se m'escapis... I llavors tens aquí l'Outlook i tens l'Outlook Express, que eren els correus electrònics. Però si els obres no hi ha res. Per això la policia va dir, oye, que no hi ha correos, però sí que hi ha correos. Els correos estan amb web. Ella ho mirava a través de la web. I una cosa que tu això no ho has vist, aquest és l'IRCAP. L'IRCAP és el programa que es feia servir per accedir al MIRC, que et donava moltes opcions, moltes coses pijes, per fer xistes, per fer lletres de colors, per si algú tocava els nassos li podies fotre una cosa que es deia un nuke, que el foties a terra, el desconnectaves. Era una eina. I aquest va ser l'últim dia que el va fer servir, el seu nick era Magata, que se'l va canviar perquè se sentia assetjada constantment per al torrenassos aquest del Riuscan i perquè no la trobés, ella portava de nick Len
i es va canviar amagat, i sempre que entrava en un xat deia sobretot no digueu que sóc jo que m'està perseguint, no? I llavors això, Iago, fliparàs aquí, el IRCAP, clar, tu no vas poder engegar-ho, té un sistema d'utilitats que una de les utilitats és mirar els logs, això, el lector de logs. Vale? El lector de logs el que et permet és visualitzar els logs, vale? Però pijos. Val? Veus? Veus aquí on tu veies els quadritos i les coses? Doncs aquí es veu en colors. I per això jo aquí ho he tingut molt més fàcil per poder consultar i poder veure les coses. Mireu, aquí tens el Omicron Log, vale? Que també té nassos que l'últim que va parlar, justament quan jo presentava la pericial, estiguéssim en plena festa Omicron d'aquestes. Doncs jo fins aquí us puc ensenyar, jo no us puc ensenyar més. Una cosa molt divertida que m'agrada molt, que això és pels nostàlgics, és si engegues el Word ha de sortir el Clipo. Us en recordeu del Clipo? Mira'l! Hola, què tal? Doncs te surt el Clipo, perquè veieu que estem treballant amb les versions d'aquella època. Sí? Adéu! Tenia el Winamp amb les seves músiques, tenia moltes coses i bueno, y apagamos el sistema. Bueno, un aplaudiment perquè això no es veu cada dia. Com que queda poquet, deixarem que feu alguna pregunta, si teniu alguna pregunta. Abans, jo ho he d'intentar, si m'ho permeteu, qui és l'electricista? Jo ho he d'intentar. Primer expliquem, ho he explicat abans, no sé si ha quedat molt clar, però nosaltres accedim a un informe que tenia la Imma Careta, la germana de Montse Careta, que va escriure un amic d'un metge forense amb el que ella treballava. I aquest és un informe que fa un repàs del cas, que deixa a la policia, fiscal i jutge en evidència, que desmunta totes les cagades del procés i a més està molt ben escrit i retòricament molt ben defensat i acaba de forma molt contundent, que això ens donava un final molt potent. I sospitem, perquè jo tampoc sé qui és, no és veritat, sé com es diu, només sabem el nom de pila, perquè el Pedro, que aquest sí que surt al llibre, que és el forense, que és el contacte amb el suposat electricista que sospitem que era guàrdia civil o que treballava pels jutjats, ens va concedir una entrevista, però el dia abans ens va trucar i ens va dir que la seva dona li havia dit que no s'hi fiqués en merders, i llavors el descobriment de la identitat de l'electricista va quedar truncat. Bruno, pots descobrir tu? És en paper l'informe, per això. No, jo només temes informàtics. Val. Anirem acabant, però abans, si teniu alguna pregunta... No m'heu deixat acabar, això és fantàstic. Tu mateixa? Mira, tenim micro i tot perquè se pugui sentir de casa el vídeo. No sé, m'agradaria saber si hi ha un perfil psicològic d'en Santi La Iglesia i en Xavi Jiménez. No hi ha cap perfil fet. Sí que el sumari sí que es va citar com a testimoni a la seva psicòloga i alguna cosa surt allà, però un perfil fet com els que fan a Mentes Criminales no que jo sàpiga. Alguna pregunta més? Seria interessant llegir-lo. Seria interessant que es fes aviat. Ai. Algú l'havia de dir, no? Va. Qui és en Rius Can?
Seguim a més. No, es pregunta qui va matar l'Anna Jovany, no va dir compreu el llibre, que ho diu al final. Crec que no ho puc dir, però... O sigui que al llibre surten les inicials, em sembla, o nom de pila i les dues últimes inicials, perquè això és una cosa recent, se'l va citar a declarar i per si de cas. Els noms que surten són públics, han sortit a la premsa, només hi ha 2 noms que jo no dono. Un és el de... perdó, l'electricista, 3 noms. Un és als xats vam trobar una foto, l'Helena feia menció a una foto d'un noi i vam trobar aquesta foto i pensant que havíem trobat un possible sospitós vam donar amb el noi i era una via morta, era un amic de l'Helena i per això quan explico això, que ho explico breument perquè això no anava enlloc, no utilitzo nom per no ficar en problemes algú que no té res a veure. I l'altre és el Riuscant, que de fet el Riuscant el troba el Joan Jovany, o sigui, algú es posa en contacte amb Joan Jovany, li dona una informació amb la que suficient com per saber qui és i se l'ha citat a declarar. O sigui, aquest home ha passat per els jutjats per declarar i no recordava res i aquí en principi fins aquí ha quedat la cosa, però fins aquí. Jo que sàpigues que aquest tema s'està perseguint. Ja t'he dit que jo era dels que deia que es pixava fora de test amb els xats, però ara mateix m'hi agafo amb les dents. Sí que teníem raó, no? Bueno, l'any que ve la Ceba Negra veniu i com que ja haurà sortit tota la llum ho explicarem bé perquè ja està tot resolt. Pregunta. Jo ja és el que volia dir, de dir, ara us he ensenyat el que ell ha vist i el que ha vist la policia. I en el Ceba Negra ensenyarem el que... Hombre... Sisplau, quines limitacions jurídiques hi ha per escriure un true crime? Amb noms i cognoms, em refereixo. Suposo que depèn del moment judicial en el que estigui. O sigui, el gruix de la història és un cas que no està sota secret de sumari. Quasi tot el que explico ja va passar, s'ha publicat. Jo no tinc cap problema, ha passat per assessorament jurídic i no van trobar. O sigui, vam passar el text per assessorament jurídic, ens van dir tot ok i endavant. No sé, entenc que altres casos que estiguin oberts sota secret de sumari podria ser més complicat. En aquest cas no hem tingut cap problema. Bueno, la pregunta és per en Bruno, no sé si m'ho podràs respondre. Què t'ha fet canviar amb això dels xats? Que abans no li donaves importància i ara sí. Una petita cosa, no sé, el que puguis dir. Jo crec que s'ha entès, no? Aviam. El Riuscant. Te lligo una mica amb el que ella ha dit, amb el perfil psicològic. Si tu llegeixes bé tota la persecució, i a més ho muntes amb una línia de temps, la persecució que va tenir l'Helena, els canvis de nick que van haver-hi, perquè en Riuscant no es deia Riuscant al principi, tenia un altre. Bueno, va canviar la C per la K, sí. Apareix la T, treu la T, una W. Però van ser un altre. I a més, abans era un altre. O sigui, vas veient com canvia, a més, ell sempre s'expressa en castellà, però quan parla en privat amb l'Helena, que ella ja no vol parlar amb ell, fa un gir i parla en un català perfecte, saps què t'ho vull dir? A vegades són intuïcions i coses que tu veus i vas sumant i clar, perquè jo he vist les recerques que ella ha fet, l'historial de navegació que ha fet, que ha esborrat, correus que ha enviat que no hi són i tu vas lligant-ho tot. I ja et dic que hi ha molta... Els xats donen molta... Jo crec que donen molta vida en el cas, molta, que
per mi al principi de la investigació eren claus i com tu molt bé has dit els tenien davant. Ceba negra, no puc dir més. Fem una última pregunta i ho deixem aquí. La meva pregunta és, esteu esperançats de que es pugui resoldre aquest crim? Això m'ho preguntes fa uns mesos, o sigui, fa uns anys t'hagués dit que no, segur. I m'ho preguntes fa uns mesos, potser també et dic que no. Però la veritat és que el cas, tot i com dèiem abans, tot i les traves del propi sistema judicial, sobretot les traves de Don H, del jutge en el seu moment, el cas ha anat molt més lluny del que pensàvem que aniria. I estem més a prop que mai, això està clar. No sé què penses tu, Bruno. Jo m'hi deixaré la pell, ho tinc claríssim, i jugaré fins al final. Penso que faltaven minuts perquè ja t'ho dic, el temps de prescripció i a 24 hores, és que 24 hores, a 24 hores s'aconsegueix, m'entens? I la descarregada no t'explico pas, s'està donant tot i més i aviam, no pot quedar. Hi ha una frase que la vaig dir a la Ceba negra aquesta, que és els vius els hi devem respecte però els morts els hi devem la veritat. I jo ho donaré tot perquè arribi, no estic quiet. Tot i que ja he entregat l'informe, continuo. Hi ha gent darrere que sí, que es trobava més coses. Jo el que vull fer és vull demanar públicament perdó a en Iago, perquè segurament ell hauria tenir el llibre que hagi escrit al desembre, quan anava a prescriure, i li surto jo l'informe aquí i li reobren. I he pensat sempre que es deurien recordar de tothom. Perdona. Acceptat. Va. Doncs ho deixem aquí, si voleu fer alguna pregunta en privat. Podeu comprar el llibre, us el firmarà encantadíssim, suposo. Donar les gràcies a en Iago, a en Bruno i a tots vosaltres per haver assistit i us esperem a la pròxima. Moltes gràcies.